hem de dir que hi ha una no doble, triple o quàdriple vara de medir en aquesta ciutat. I jo em diré per què. La primera és perquè a la Companyia de Jesús se li va traslladar, va cedir una finca magnífica, per cert, a l'Ajuntament a canvi d'edificabilitat a la zona de Sade. I això és així. La segona vara de medir és el de Can Cortés. Podran dir que allà es va desenvolupar, que està desenvolupat urbanísticament. Molt bé, aquí baix no està desenvolupat urbanísticament perquè per raons mitjambientals tombades en el Suprem no es va deixar, si no estaria desenvolupat urbanísticament, amb la qual cosa estaríem en la mateixa situació. En essència és la mateixa situació, doble vara de medir. Tercera vara de medir, que nosaltres no entenem. Grup Núñez i Navarro, no tenen res a veure amb nosaltres, som veïns, veïns de propietat, el grup Núñez i Navarro d'aquestes finques té una mica més del 50%, però hi ha un 50%, posa un 40%, que són de petits i mitjans propietaris, que no tenen res a veure amb el grup Núñez i Navarro, amb la qual és la quarta vara de medir. Cadascú té la vara de medir segons el seu pes específic. Com es diuen? Perquè dius que ho troben moltes vegades a l'Ajuntament, sí. I al final el darrer ple, el regidor d'Urbanisme va dir és que no es pot parlar amb qui no vol. Es menteix, perquè ell parla del Núñez i Navarro, no parla de nosaltres. Per això dic, hi ha una vara diferent, qui no vol, nosaltres hi hem anat moltes vegades, ell ho diu, i ell ho sap, i si diu que no menteix, i si diu que no menteix. Evidentment, doncs si la ciutat decideix, o perquè els hi sembla, que aquella zona s'ha doncs, de preservar, que ho han dit des de fa molts anys, quan encara es podia compensar, com han fet amb altres zones, es podia haver compensat perfectament, jo què sé, aquí tocant a la Beringer, per dir alguna cosa, o es podia haver crescut a una altra zona com de tocant a Mirasol, a Cantrabà, altres llocs que l'Ajuntament ha anat creixent, no va voler, ha arribat un moment que això està estancat. Llavors, nosaltres vam dir, com que està estancat i el que no volem fer és distorsionar l'economia del poble, perquè al final es tindrà de fer, doncs pactem això. En el cas de Can Cortés, han mogut l'edificabilitat, però almenys el que fa Promusa és construir pisos i alguns acaben sent propietat, diguem, per a la compensació. No és exactament el dret d'edificabilitat, sinó sí, el propietari és igual, és igual, filosòficament parlem. Sí, que també us aniria bé si fes la mateixa. Aquesta és una proposta que fins i tot hi va haver-hi un regidor, el Casa Joana, no me recordo del nom de pila, però Pere Casa Joana, ens la va proposar. I nosaltres vam dir, me la va proposar a mi, oficialment. Jo vaig dir, perfecte, prepara, però no m'ho diguis a mi, que ja m'ho has dit, vine a l'associació d'Enzo. Vine a l'associació, perquè si no et pensaran que hi ha aquí, vine a l'associació. Va dir, perfecte, vam preparar el dia que vingués a l'associació per explicar-nos-ho. Van haver-hi moviments a l'Ajuntament i va dir, escolta, m'anulem allò. I es va anular. Nosaltres vam fer una tassació per uns pèrits especialitzats. Lògicament, dius, què val un pis? Un pis val el que el mercat està disposat a pagar. Però això no és així, això necessites gent experta. Què val allò? Ni idea. Hi ha una gent experta que són, bueno, que són professionals del tema, vam contractar una empresa que es dedica a això, amb una sèrie de persones que coneixen tots els del sector, jo no, però tots els del sector saben qui són, i ens van fer un estudi i que ens van proposar, no ens van proposar, ens van dir el valor que tenien aquestes finques. 400 milions d'euros valen.